Oye, Charlie, ¿qué si es tú en el Facebook? Si sabes menos de ordenadores que yo de catalán. És que hi ha un grup al Facebook que volen que jo sigui president del Barça. Tranquilo, Charlie, deben ser 4 gatos. No, són 5.000. ¡Ah! ¡5.000 gatos! Esto no puede ser, Charlie. No ves que los gatos no tienen Facebook. No, Johan, són 5.000 persones. És que els vaig dir que si el grup tenia més de 5.000 fans em presentaria. I ara no sé què fer. Por cierto, Charlie, ¿ya tienes el aval? Aval? Quin aval? Para ser presidente del Barça necesitas un aval de 56 millones. Va! 56 milions de pessetes? No, millones de euros. Va! 56 milions d'euros? Oh, jo no els tinc, aquests diners. Johan, tu me'ls podries deixar? Hombre, Charlie, ¿cómo decisivamente? No. Doncs amb molt d'humor, aquest gag. Està bé. Què et sembla? Aquesta imitació t'agrada o no, per ser que t'imitin a Cracòvia? Ara t'explicaré. No, em fa gràcia, està bé. Mira, però allò que sempre, clar, un mateix no es veu. I dius, doncs escolta, potser no m'hi assemblo massa, no? Jo penso. Però l'altre dia estava, saps que això ho repeteixen, el dissabte o el diumenge? Dissabte. Dissabte al dematí. I el dissabte al dematí la meva neta, que té 2 anys i 4 o 5 dies, vull dir, perquè ja vindrà a fer els 2 anys a casa, escolta, em veig a la tele i li dic, qui és aquell? Diu l'avi. Dic, escolta, i em va fotre. T'ho juro que jo vaig dir, potser m'hi assemblo gaire, o potser sí, o potser no. Allò que tens dubtes. I la nena em va dir, l'avi. 2 anys. I em va fotre 2 anys. Amb 2 anys ja... No 2 anys, quasi 3, no, 2. I vaig dir, escolta, em deu enfusegar, saps?